encara hi ets és un plaer haver aguantat la vida amb tu. Ens ha ajudat al fons en tot és... Bon dia a tots i a totes, i benvinguts i benvingudes a la graduació de Quart d'ESO. Un fort aplaudiment, home! Per fi arriba a ser iniciat en el cas de les altres. Tinc consciència. Per fi s'ha arribat el dia. Per fi hem acabat l'any. Però qui hauria dit que terminaríem fent classes online, com sempre? Sí, sí, com ho vam fer vosaltres? Perquè jo me'n recordo que quasi sempre arribava tard. I quan havia d'encendre la càmera tenia una cara de morta increïble. Nosaltres també, eh? Sí, bueno, tu més que altres. Perdó. Què anava? Però bueno, sigam, bueno. Jo era una esclava. Sempre que estava a classes em començaven a demanar les coses. Com la classe, les tarees, però bueno. Mira, a mi, per exemple, em va fer fora d'una classe online i no va ser un professor. I avui dia no se sap qui va ser. Sí, sí, a mi també va ser. Mira, jo et recordo que la professora social em va demanar que vaig llegir un text molt llarg. I darrere de mi el meu pare cridant, vols menjar, vols menjar jo? Hola, sisplau, com silenci, saps? Perquè jo, en classe, i la profe, què és això? Què és això jo? No, bueno, resumint, que les classes online era com escoltar un podcast. Però vinga, que ara sí, que això ja comença. Benvinguts i benvingudes a la graduació de quart promoció 2017-2021 PC. Què vol dir PC? Doncs vol dir post-coronavirus, evidentment. Bueno, nosaltres som la Lina, la Mariam, la Alma i jo, la Júlia, i som les encarregades de presentar aquesta gala tan especial per a tots nosaltres. Bueno, n'hi ha corona, com tothom pot veure, i no és una graduació com altres anys, però com estem nosaltres i alguns dels profes, està més bé. Bueno, i tant, i és que nosaltres, que hem arribat fins aquí, vius, potser una miqueta fet pols, però que estem vius, que és el més important. What the fuck they be rapping about with their skill, yeah. But to each his own, nigga. If you like it, I love it. No pick, no fee. They will say you get money. Oh, really? How much they just cut you a check for a million? I'm going back to Cali like big old pop. About to go get a pound. Just a swap. I smoke. They told me to come work on my album. I'm trying to go find out the cost of the phone. Like a bitch, I like Megan Thee Stallion. She get on with Nasty. She driving a boat. All this shit that they making me bone. Let me something to buy while I ride with the pole. Here you go. Oh, pie. Okay. I needed some shit. Yo la conocí en un taxi, yo la conocí. Le dije, ¿tú tienes novio? Ella dijo que sí. ¿Cómo así? Oh, entonces, ¿qué tú haces por aquí? Tú me lo paraste. El taxi, siéntate aquí. Sí, ¿quién hay era aquí? Sí, ¿quién hay era aquí? Esperando una llamada, esa voz que a mí me mata, esa mirada que me delata, sabes que mi corazón te habla, con sentimientos de plata, con la mirada dorada. Sabes que me tienes mal, que el tiempo no va a parar, te miro en los ojos y lo que veo es un demonio detrás. Sabes que me tienes mal, que el tiempo no va a parar, tus labios me dicen que yo era así, eso me sabe mal. Sabes que me tienes mal, que el tiempo no va a parar. Bueno, después de haber escalado el motor, ahora sí. ¿Ya? ¿Quién nervios? ¿Quién nervios? Bueno, ahora comienza ya el momento de pujar aquí a l'escenari y todo y repartir las ordres. I tot això. Així que comencem.
Carme, que ens han tractat també durant tants anys. Un fort aplaudiment també per als professors que han corregit 1.500 milions d'exàmens. Quina bona la dieta tenim, la veritat. Un altre fort aplaudiment, ja que s'estem. Per la gent de conserjeria, del bar, de neteja, que ens han salvat de molts bocats. I per últim, un aplaudiment per nosaltres, no?, que hem arribat fins aquí.